Aquesta pilota és de vòlei. Avui hem vingut fins al pavelló de l'Ametlla per conèixer el projecte educatiu de l'Edu Vòlei, l'Ametlla Vigues, i ho farem amb l'equip infantil. Veniu? Més a conèixer aquest club és l'Artur Piquet, el tenim aquí al costat, ell és el coordinador de l'àrea educativa. Artur, explica'ns com s'introdueix el vòlei en aquestes edats que estem veient avui. Doncs bé, sobretot intentem que les nenes disfrutin. Sabem que el vòlei no és un esport molt mediàtic, diguem-ne, que sigui molt fàcil que les nenes s'enganxin. Llavors el que sí que intentem és a base de joc i intentem fer els entrenaments molt dinàmics. De fet, el cas de l'infantil femení, vam començar amb un equip de temporada. Ara hem aconseguit engrescar suficientment a les noies com per poder doblar l'equip i tenir-ne dos en aquesta categoria, que això per un club com el nostre és molt important. I sobretot això, fent que estimin l'esport i que s'ho passin bé practicant-lo. Dèiem que ets coordinador de l'àrea educativa, perquè vosaltres doneu molta importància a l'educació més enllà del propi esport. Com es fa això? Sí, de fet, el club es diu Edu Vòlei, també perquè Edu i Vòlei, 50% esportiu, 50% més educatiu. Una mica el que intentem és transmetre valors, tant de companyerisme, de saber acceptar el fracàs, evidentment des del punt de vista esportiu, de saber col·laborar en equip. I tot això ho fem a partir d'aproximadament una activitat cada mes, a vegades hi ha mesos que enllacem i fem dues, però vaja, això, activitats amb els equips de base fins a cadet, perquè treballin això. Hi ha alguns més individual, altres de manera més col·lectiva, aquest tipus de valors. Quin exemple d'activitat ens podries posar, per exemple? Quin exemple d'activitat? Doncs l'última va ser, vam visualitzar amb cada equip un documental que es diu L'equip petit. Doncs bé, hi vam parlar, en aquest cas, de l'acceptació al fracàs esportiu, en el sentit de no decepcionar-se quan es perd molts partits seguits, que l'important no és guanyar, evidentment, guanyar agrada a tothom, però sobretot en aquestes categories el més important és que disfrutin de l'esport, que a poc a poc vagin aprenent i que bé, el perdre o el que les coses no surtin també és una etapa d'aquest aprenentatge que s'ha de passar. La Marta Gómez juga a vòlei, ella ho fa dos o tres anys només que ho fa. Marta, explica'ns per què vas decidir un dia començar a jugar a vòlei. Doncs perquè vaig veure un vídeo, ho vaig veure a la tele, que estaven jugant a vòlei i em va apassionar, em vaig interessar en aquell esport. Explica'm com es comença amb el vòlei, com se n'aprèn. Amb paciència, perquè és difícil, t'has de concentrar i has d'estar ben atenta al que et diuen. Escolta, quan tu em deies, jo vaig veure-ho per la tele i em va atraure, què et va atraure? El partit, perquè veia que remataven molt fort i a mi m'apassionava, perquè veia que era interessant. I és. Quines diries que són les claus per saber jugar bé un partit de vòlei? Concentrar-te, saber què és els dits, els braços, el saque, el remat. I ens hauries d'explicar alguna d'aquestes coses per començar? Els dits, què has de fer amb els dits? Els dits has de ficar això així, has de ficar els dits com un triangle en el cap, els braços així, és com una cosa així, i has de ficar, i has de, com una molla. El remat estem aprenent, i és fer així, primer és la batuda, que són tres passos, i després és fer així, cap a baix, perquè la pilota vagi cap a baix. I per últim el saque pot ser per baix, per mà baixa, o per la mà, com el remat, així. Així o per la mà baixa, així. Qui també fa 3 anys que juga a aquest esport són la Gemma i la Paula, les tenim aquí al costat. Expliqueu-nos vosaltres com és que vau començar amb el vòlei.
porque primero vamos a estar probando muchos esports y nos va a agradar el vóley y vamos a decidir apuntarnos. Bueno, y a mí también ya me agradaba el vóley desde... Bueno, yo el volia probar y cuando vam anar a probar todos estos esports, doncs ens hem de cantar més pel vóley. ¿Quins havíeu probat y por qué el vóley os va agradar més? Vam provar patinatge, ball y l'altre vóley la metlla. Y bueno, aquest era, bueno, vam trobar que era més diferent y que, bueno, era més xulo que altres esports. ¿Qué diríeu que té de divertit aprendre'n? O jugar-hi, aprendre'n o jugar-hi? Pues que es un esport diferent, molt diferent dels demés, perquè el bàsquet és a les mans però molt i el vòlei és tranquil, però a la vegada divertit. La vostra companya ens deia que la concentració és clau perquè un equip de vòlei funcioni. Què més diríeu que és clau? A mi també em va agradar perquè era un... jugàvem en equip i ens ho passem molt bé, però clar, també perquè tot funcioni ens hem de comunicar i concentrar-nos. Com s'aconsegueix aquesta coordinació i comunicació dintre un equip? Pues anant entrenant i fent exercicis per poder tenir la concentració i estar concentrada als partits. Expliqueu-nos una jugada, quan esteu col·locades, què feu amb la pilota per poder marcar? Bé, hem de mirar per on va la pilota i són 3 tocs, 2 o 1. I quines posicions hi ha? Hi ha el col·locador, que està al 3, llavors hi ha un que saca, un al mig i 2 als costats. Molt bé. I com a equip, com diríeu que és el vostre equip? Com me'l definiríeu? Diferent, perquè hi ha nenes que han començat ja fa temps, les que han jugat fa més són de 3 anys, i hi ha nenes que han començat ara. Llavors, doncs, hi ha de tot. I bé. Bueno, ara estem dividits en 2 lligues, perquè eren moltes i no podíem anar a totes els partits, i ens agradaria guanyar la lliga. Fa un moment parlàvem amb dues jugadores que feia anys que jugaven a vòlei. Al meu costat tenim l'Aina Ventura. Ella va començar al setembre. Aina, explica'ns una mica per què aquest esport. Pues jo vaig començar el vòlei perquè jo fins ara feia pàdel, però em vaig trobar que la meva amiga i el meu germà ho van deixar i vaig tenir que canviar d'esport. I és un esport que és començar i aprendre'l ràpid? Diries que és senzill? Bueno, a mi em va ser bastant fàcil perquè havia jugat una mica, però es depèn. Al principi les coses bàsiques sí que és més fàcil, però després es va complicant. Les teves companyes ens explicaven una mica punts de col·locació en el camp. A nivell de normes, què és el que s'ha de tenir en compte quan es comença? Bueno, pues les col·locacions sobretot, perquè hi ha uns punts fixos i com a quina banda rotem, o com donar-li a quina pilota, o depèn de la força que va. Pues depèn, la veritat. També és molt important la coordinació entre vosaltres per poder marcar punts. Com s'aconsegueix aquesta coordinació? Pues sobretot demanant-la, que això a vegades ens passa quan dos... hi ha una pilota que va entre les dues, una de les dues hauria de cridar meva o jo o qualsevol cosa, i llavors ha de ser ella qui ha d'anar, perquè si no el que es passa és que la pilota cau al mig i sense ningú haver-hi intentat. És senzill establir... O sigui, què cal per tenir aquesta complicitat amb les companyes? Pues la veritat és confiança, jo crec, i coordinació, i haver estat també temps juntes, i anar jugant, i mica en mica. Molt bé. Ens deies que havies començat aquest any. El primer, suposo que s'aprèn, és assecar? Bueno, en realitat el primer jo vaig aprendre de dits i braços, que és la manera de passar la pilota i de recepcionar la pilota, i després hi ha el saque, que n'hi ha dos tipus, que és per dalt i per baix, i primer aprens el de baix, que és més fàcil. I em sabries explicar a mi, que no he jugat mai a vòlei, com es saca per baix? Podem intentar. Ho provem? Sí.